Un grup d'experimentats blocaires de Catalunya i Madrid han visitat Viladecans per conèixer el projecte Wicable. L'alcalde ha estat l'encarregat de presentar la xarxa neutra de fibra òptica de la ciutat que fa més d'un any que està en funcionament. Avui el que hem fet ha sigut explicar no només el cable a casa, que és el projecte més conegut de, de tot el que fem a Viladecans, sinó tota l'aposta que ha fet Viladecans per preparar-se pel futur, per preparar la ciutat de Viladecans perquè pugui incorporar totes les tecnologies, perquè pugui incorporar totes les aplicacions, les, els avenços que en un futur vindran, que siguem una ciutat preparada. I això també alhora ens dona competitivitat a l'hora de que les empreses escollin Vila de Cans per vindre a treballar i per vindre a instal·lar-se. Després d'aquesta primera xerrada, l'alcalde ha acompanyat els blocaires al centre de connexions de fibra òptica municipal, on han pogut experimentar la navegació a 100 megas. Bueno, Estàs aquí fent proves i, claro, pues... Estàvem al nivell pues, de, de Sur corea de Suècia, Con, bueno, de hecho, me parece un poco las que tiene, es que los tres de España no, no eran capaces de ver a la, la velocidad, ¿no? De verdad. Me ha parecido estupendo, me encanta que bueno, una ciudad como Vila de Cannes y tal, por la proximidad que tiene con Barcelona, de hecho, y demás, eh, esté apostando pues por la innovación, todo lo que es el tema de nuevas tecnologías y demás, me parece súper interesante y creo que desde luego va a ser súper beneficioso. Creo que, que sería un proyecto que extendría, o como a mí me eh, podría intentar. traslladar d'altres municipis a l'àrea metropolitana i sobretot a la resta del país. No? La xarxa de fibra òptica de Viladecans, que està previst que arribi al 50% de la població el 2015, també té com a objectiu crear una infraestructura tecnològica que possibiliti activar solucions intel·ligents per fer de Viladecans una Smart City.